és que amb la Julieta o de Pepa havien fotut 200 i 300 bolos només a Catalunya. Sí. I ara a Catalunya si fa 50, 60... És un èxit, un èxit. Pepa, que no volia ser l'àngel de la guarda del mar. Asseguro que d'alguna manera, gairebé física, i jo soc molt poc mística, me van sortir ales. És a dir, me'n vaig, me'n vaig.